Serra aposta per un present i un futur on totes les persones puguen disfrutar les mateixes oportunitats. La igualtat forma part de la nostra manera d'entendre el desenvolupament local i volem que siga present en l'educació, en la vida social, en l'activitat econòmica, en l'esport i en cada decisió que construïx el nostre municipi. Amb aquesta visió iniciem el segon Pla Municipal d'Igualtat de Serra, una eina que ens permetrà identificar necessitats reals i orientar accions que reforcen la convivència, el respecte i la inclusió en el nostre entorn. El procés participatiu inclourà l'anàlisi de documentació i dades sociodemogràfiques per a comprendre millor la situació actual del municipi, un qüestionari en línia i a peu de carrer, perquè qualsevol persona puga compartir la seva percepció, una jornada en la via pública amb l'urna participativa de propostes i reunions qualitatives amb el teixit associatiu local i amb el personal tècnic municipal. Volem que este procés siga útil, transparent i pròxim per a tota la població. La igualtat a Serra avança amb la teua participació.